Bueno, aquí estem el pare i l'Arnau, que ens acabem de despertar dintre d'aquest iglú que hem fet a la Molina, al Pla d'Anyella. Com podeu veure, és un iglú fet amb plaques. És diferent de com els acostumem a fer, que els fem en blocs, i aquest cop l'hem fet amb plaques. Veieu? Aquí es veu la placa i aquí es veu una altra. És una construcció més semblant a la que fan els esquimals, que nosaltres, els inuit, nosaltres no la fem gaire sovint perquè la neu és tova i construïm en blocs perquè suporti millor el sol. Però aquest l'hem fet així. Aquí a l'entrada, les motxilles fan de tap, perquè no perdre-ho tot, i perquè nosaltres no ens anem cap avall. I ara aquí es pot veure que darrere nostre tenim tot de palla. Es veu, hi ha palla, perquè hem portat palla per dormir més tubets. Més tubets calentets i no tenir tant de fred. Aquí podeu veure com hi ha palla per tot arreu. Aquest iglú vam començar a 9:45 i el vam acabar cap a 2:15. El vam fer nosaltres dos, l'Arnau i jo.